I així seguim de festa. Queden menys de 10 minuts per a les campanades. Estem tot a punt, ho tenim tot a punt. Tenim el raïm preparat, la clementina preparada, ho tenim tot a punt i estem súper emocionats. No se puede acabar un año mejor que con la simpatía de Carolina Ferre. ¡Ay, ¡Ole, ole, Carolina! Mira, pel comentari, per favor, Carolina, tornes a recordar el mecanisme de coses de les campanades. Que no n'hi ha error, és molt fàcil. És superfàcil, d'acord? Primer sonaran els quarts, d'acord? Que és el tintineig este més rapidet. Ting, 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 ting. I veureu esta imatge. Ja el sabeu, tots els anys és el mateix, els quarts. Ahí tots preparats. No, ahí res. Tots preparats. En este pla, que serà més ample de tota la façana de l'Ajuntament amb tot l'ambient. De seguida, quan es tanqui el pla, ahí ja preparadíssims. tot el rellotge ahí ben vist, quan siguen les 12 sonaran les 12 campanades, I el més important, i el grafisme ens ajudarà a menjar-nos eixes campanades, per si no escoltem bé, per si no escoltem senzillament, una campanada, una llumeneta encesa, així de fàcil. I després de les 12 campanades hi haurà un espectacle piromusical, com ja ho he dit alguna vegada, però com només nosaltres sabem fer! La pólvora que la portem dins, la pólvora. I uns minutets abans, no res, faltaran quasi, un minut, 5 minuts abans, just. Mira quin ambient tenim ara a la plaça, perquè estan ficant Let's Dance. Espectacle de llum sobre la façana des de la Torre del Micalet, de Campaners, la Catedral de València, saludem el 2019. Ai, que boniques campaners, el gremi de campaners, la Comunitat Valenciana. Mira, m'ha borronat. Estic a punt de plorar, Perla de l'Horta Nord, us desitgem un excel·lent. Mira, ara que parla de l'Horta, vull saludar a gent que ens veu en streaming, com tu has dit, com per exemple la nostra Nerea Sanfe, col·laboradora, presentadora, ja, clar que sí, de A Punt Directe del meu programa, que també volia enviar-los un beset molt fort a tot el meu equip. A Joan, a Nieto, molt bé. A Joan López, a Juan Nieto, a tots. I saludem també a tota la diàspora de valencians que esteu ara mateix veient-nos a través del web d'A.Punt Media i esteu repartits per tantes i tantes ciutats del món. Des d'ací vos enviem tota l'energia, tota l'estima. Estan ara cridant ja, estan cridant tant a la plaça. Que ha col·laborat en tot. I ara s'està quedant a fosques perquè veurem de seguida aquest espectacle de llums en aquesta façana preciosa de l'Ajuntament, del Cap i Casal, de la capital de la nostra terra, de València. I per què no, l'any que ve poden ser les campanades en Castelló o en Alacant. Per això hem de fer molta força i que continuem tenint esta televisió pública per a tots els valencians i les valencianes. Eugeni. Queda molt poquet, trobo que ja estem arribant als 5 minuts. És molt emocionant, sobretot perquè és el moment en què dius, per favor, que no la cague, que no la cague, però és que no hi ha pèrdua, no, és que seria molt difícil, perquè ho tenim tot molt ben planejat. Està a punt de començar l'espectacle de l'Ajuntament, està a punt de començar l'espectacle. I atenció, aneu a veure-ho, això. La gent ha fet allà... La gent està portant-se, ha parat la música, estan, clar, alguns xiulant perquè ja volen que siguin les 12, però el rellotge no es pot avançar. Però són aquests xiulits de l'alegria. Han de tindre un poquet de paciència, clar. És d'alegria, de ganes, de que comenci l'any nou, ple de propòsits. 5 minuts per a campanades. Que bonic està aquesta pista de gel que ha instal·lat l'Associació de Comerciants del centre de València Ciutat. I això, 5 minutets encara no... Una torcaeta haurien d'haver pegat ahí també, t'he dit. Ara que ho veig això, una torcaeta. Tu ja saps que està molt alt aquest rellotge, que nosaltres vam pujar per dins, però a veure qui és el valent que va per fora a netejar les manetes del rellotge. És de 4 cares. M'agrada aquest rellotge perquè assenyala l'arribada del nou any als 4 punts cardinals. Que bonic. Comença l'espectacle. Atenció, això. I de seguida, viva la vida. Les campanades. When I gave the world, now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. Quin ambient més guai. I esta música, que és també tot un himne.
Ara és el moment de L'any que que aneu ve- pensant propòsits. L'any que ve, Eugeni, ja et dic Propòsits. jo que sonarà Maute com el Titi en este moment, jo en esta trobo plaça que de sí. l'Ajuntament. Trobo que sí. Carolina, que el preguntava Que per jo... cert que està ara en Spotify, que la gent se la Ah, pot que la podeu baixar. buscar ja, la podeu Maute com buscar el ja. Titi. Que és el moment de, ara, estos 5 minuts previs a l'escapana, és el moment de fer un poc d'introspecció i pensar algun propòsit per al nou any, Carolina. Vols que te'l diga, Jo jo? te vaig dir el meu propòsit. Jo m'he proposat per al 2019 dir-li a la gent coses bones. I vaig a començar ara. Mira lo que Carolina, m'interessa el teu propòsit. Carolina. Jo a mi que el fin del mundo me pille bailando. No, Carolina, m'ha agradat molt fer este programa amb tu, me va passar molt bé, perquè Jo també. jo te coneixia, però no havíem treballat mai Treballat junts. tant, I mano m'ha a agradat mano. molt, eres una tia molt divertida, molt simpàtica i molt Ole, intel·ligent. ole. Però jo estic pendent del rellotge, jo t'estic escoltant, però també i No, no, ballant, ja ho sé que estàs però ahí. pendent Que del rellotge professional és, perquè que falten, professional. no res, 2-3 minuts, tot el món ja raïm en mà, clementines en mà, jo mira, vaig a agafar-me agafem això ja, molt bé. la copeta, ja tota pelaeta, gràcies companys. S'ha secat un poc, veus? Això no m'agrada molt, perquè clar, es seca un poquet i costarà més de passar. Veus? Per pelar-te-ho tan pronte. Per pelar-te tan pronte, ho va Estem dir. tan a gust, tan Que es bon. faries tantís. Ai, Ai, el raïm és té una cosa. Gràcies a tots, gràcies A veure. a tota la comunitat valenciana, al País Valencià, tota la terreta que ens Producció, esteu veient, perdona que un ens segon, continueu producció, veient. el raïm no me l'ha A pelat. esta gran família que és la Estan espinyols vostra. ahí, eh? La Perdona un televisió de segon, punt. producció, per favor. Recordar-me ara en este moment també en Parc Marco que no torni a i passar com diu això, per l'any que ve- andar l'any que ve quedarà incomparable. sense feina. L'any que ve quedarà sense Estem feina. parlant els dos alhora, sí, perdó, no? és que t'he pegat una cosa estiol. Ai. El raïm pelat! Encara no, Perdoneu, perdoneu. Atenció, Ara concentrem-nos. Què estaves bonegant? Sí, al un xic de poquet, producció? perquè el raïm ha d'estar Els pelat. nervis, Sense els nervis, no ho sense tingueu en pinyols. compte. Tot el món, raïm o clementines en mà, Ara sí, molt bé, ara sí. tanquem els ulls, respirem i demanem desitjos o tinguem en Espera, ment eixos que me l'ha pelat, que m'ha llevat la pell i tot. Espinyolells també? Els pinyols se'ls han llevat, m'ha llevat la pell. Te vas arrencar la pell? M'ha llevat la pell, mireu això, Els ha I amb llevat esta la pell. música, amb estes llums de fons que estan Mira, ja la engalanant gent, encara la gent més com va. la façana de l'Ajuntament, amb este ambient i tots 2 cantant. minuts. Uau! 2 minuts i s'acaba el 2018, per favor. Recordeu que un minut, primer... m'estan dient, un minut. Un minut, recordeu que primer en un pla més general sentirem els quarts. S'ha val? d'acabar la No música s'apureu. encara, tranquils. Després en el grafisme i cada campanada els anirem menjant els gallonets i el granet a poc. No patiu de res, Mira que no tinc- És un mira que no moment tinguem molt pinyol. especial. Adeu 2018, a mi m'ha donat molt, m'ha tornat a esta casa, m'ha tornat a València i he d'agrair molt a este any tot el que m'ha donat. La veritat és Sí, que, sí. virgencita, que me quede como estoy. I salut, amor i pau per a tots. Estem a punt, Agafeu ja el primer gallonet, el primer granet de raïm, agafa'l. Clar, ara el mullaràs, com el tens tan pelat. Mireu aquesta persona que teniu al costat, I atenció, els amics que vos silenci. envolten, l'estima que els teniu a la família, i valoreu això. Valorem això que Feu tenim. molts besos, molts abraços a la gent que Això és de estimeu. vibes. Digueu-ho molt, Atenció que als no quarts, tenim costum de dir que ens estimem. Digueu-ho molt. Barbaritats. Els quarts, Els tranquils, quarts. són els quarts. Són els quarts. Calma. Molta salut, molta Eixe amor. reloj. Primera pa tot. campanada. Segona! Segona. 3. 4. Ara. Pues sí que m'ha llevat espinyol. Acompanyada cada campanada per un Sis. coet, Com som els valencians? 7. 8. 9. 10. 11. I 12. Bon any a tots! Feliç 2019! Que se m'ofega, que comencem ja en un cadàver. Sort que ara va el piro musical i em salvarà. Tira'l. Un altre hàmster. Salut a tots, salut, alegria, amor, pau i celebrem la vida. Celebrem la vida. Va al balcó. Mira que bonico.
ha millor manera de començar l'any que en la pólvora, amb la llum, amb el color. Això és començar un any com l'arrenquem els valencians. Amb energia, foc i flama. I xurruca, sí senyor. Pólvora, llum, color i xurruca. Les pipes quan... Mira! Ei, que bé, està sent molt especial este començament ja d'any nou. Que he començat mal ja, tirant tot el cava. I tot la clementina per terra. És que de veritat, és que de veritat. Clar, tu de prestem vas, igual a replegar jo. És que de veritat. I els d'ací baix, el veïnau, i baix què? És ahí baix què? Res de xàtiva, feliç any 2019. És que ja ha començat l'any, Eugeni. Ja estem. És que un minut de diferència entre la vida i la mort, saps? Anem a fer l'altre forat. Per favor. Què coses, demà? Ara s'anem a gitar. Sí, i entonces l'altre any. Que jo te vaig dir una cosa, per favor, que siga un 2019 que no patim les persones, que ja està bé de patir. Trobo que és un bon número. El 19, un bon número per celebrar la vida. Patir el que li pegaren a aquest. Des de Montesa, ai, Montesa. És que ara, Eugeni, podem dir el que vulguem, perquè la gent està abraçant-se, besant-se, ballant, brindant, obrint el cap a València. Ara da igual. Acabant-se d'empassar el raïm. Estan fent aquestes cosetes. No s'ha quedat ningú fins demà que repetiran el programa. Fins demà, el diari. No, demà no n'hi ha diari, al damunt. Fins al dia 2. Ignora! No s'ha quedat ningú. Tu ahí, totes patarrà i morta i no s'ha quedat ningú. Ai, que bonic. Mira, ara t'he dat tota la pólvora estan tant així dins. Estic, de veritat, estic... Ha sigut preciós, I ara fan una baladeta per a que la gent s'encarinye. Que baixi el sopar. Per a que t'abaixi el sopar, perquè escolta, tant de rosse ahí ballant, al final o no. El rosse fa el carinyo. S'ha clavat gent ahir, S'ha clavat gent. 5.000 o 6.000 persones hi ha ahir. Des de les abueles? Des de casa amb les abueles. Quina festa! I aquest poble no el conec. Anem, i en Dènia. I en Dènia què passa? I en Dènia, Maria Fuster. Anem a felicitar-los l'any. Però han menjat raïm, què han menjat? No m'he enterat. Maria. Això està molt animat. Maria. Sí, doncs escolta, és que sembla que siguin una eufòria, que sona... No. És que sabeu què passa? Que havien fet l'empastrar, no han trobat el raïm, però m'han portat les gambetes i els mirat els cabells. 12 caps de gamba! Xocolata, 12 caps de gamba! Xics, anem a desitjar feliç any nou a tots. Anem a desitjar feliç any nou! Feliç any nou! A tota Dènia, a totes les falles, a totes les colles, a totes les filaes, totes les famílies que ens han enviat molts vídeos. L'any que ve més ho podem fer perquè ens agrada passar el fi d'any amb una família, amb una colla que siga representativa de tots vosaltres que ens mireu des de casa. Una imatge que s'haurà repetit ara en tants i tants pobles perquè a Usats, que a la Comunitat Valenciana, tenim moros, tenim cristians, tenim majorals, tenim fallers, tenim els júniors, els quintos. És un poble tan festiu, els Boy Scouts. És que jo ho explico això, cada volta que vaig per ahir, que viatge i això, ho explico, el teixit associatiu, cultural i festiu que tenim els valencians, és una cosa, és que això n'hi ha que veure-ho. Ja ha arribat el moment, Eugeni, jo vull que em digues els propòsits d'any nou que tens en el cap i que has de complir fil per randa durant tot el 2019. Què t'has proposat? A veure... No, però jo ja t'he dit el meu propòsit. Jo t'he dit, dir més coses positives. No puc més. Però, i tu què t'has proposat? Lleva la sabata, que estàs patint. No, això no és el pitjor, és que... Besem-nos. Estan dient-me, besa-la. Estàs bé? Fas la maniobra Heimlich. Fas el Heimlich.
Que no se És me que mulla, per favor. la Clementina el que té és que l'acidet eixe... Clar, i com te l'has pegat tan Se pronta, queda- és bastantís, és bastantís. Ja estic bé. No, jo no t'he dit els meus Dis-me el teu propòsits. propòsit, quin és el teu propòsit? Aprimar-me un poquet. Però això no és un propòsit. No? Això és un desig. Un propòsit pues, és una cosa que és més, com més Això psicològica. és una il·lusió, no? Això és un altre tipus Això de és un cosa. impossible, No dic per la això. veritat és que s'han de conformar com... No, un propòsit és una cosa com espiritual i de cara als demés. Aprimar-te als demés és volem com estàs. No, perquè volem ja- com estàs. És un jo ja- propòsit que de tu amb la resta de Jo la ja he gent. demanat pau, amor, salut, faena, per a tots. No, però coses que tu Per a pugues que jo fer, que puga tu pugues fer. fer Mira. i que van influir en els demés. Vaig començar a córrer, saps? Volia ser dona Tampoc pot ser, no? Ni aprimar-me ni córrer. No, sí que és una vaig cosa que... començar, No, però això no és un propòsit. És que em fa... No és un Costa propòsit, això. molt. Però No, és que i què és un propòsit? El que t'he dit jo de... Mira, diré més... Apuntar-se al gimnàs, deixar de fumar. No. Apuntar-se a anglès, no? Un propòsit que interferisca i faça la vida dels demés millor. Un bon propòsit... Jo t'he dit, jo A veure. vull que a partir de la gent que m'estime li diré més les coses positives. I a la gent en general dir-li més les coses bones. Però és que tu saps que si tu el proposes anar a córrer, saps, anar al gimnàs, no sé què, fer coses per tu mateixa, amb tu mateixa estàs millor i projectes amb els demés més felicitat. No, perquè no anem a discutir el primer dia de Cap d'Any. No anem a discutir el primer dia de Cap d'Any. Però el que pot ser és que perquè tu... si tu estàs bé, els demés bé. No, home, això tindré un poco de hater. Yo ya no quiero nada, pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Tin. Ai, per favor, i la gent És de la la primera casa que estarà copeta, fent? eh? Envieu uns missatges, què esteu fent? Sí, no, i A algun l'abuela ja l'han consell. gitat. A l'abuela ja l'han gitat. A l'abuela ja l'heu gitat. Estic segur que ja estan dormint. Per Sí. cert, que així, en la plaça de l'Ajuntament de València, este migdia, també s'han celebrat les precampanades amb tot de públic familiar i ha sigut també molt emotiu i molt xulo. Estava a la plaça de gom a gom pleneta de famílies Molt i bonica els la xiques imatge. que no aguanten, perquè els meus, per exemple, estaran ja en el quinto sueño. Se ho mengen a les 12 del migdia, han tocat les campanades ho també han fet i esta s'han matí, menjat. ho han fet esta matí. Ha sigut molt bonico també. Són iniciatives que tenen els ajuntaments que estan molt bé, com per exemple que han tingut en Callosa d'en Sarrià, a qui agraïm molt i brindem per ells, que ens Sí, estaran els veient en una callosins. pantalla gegant que ha instal·lat l'Ajuntament No, i esperem... ara ja veuran llevar. Ara estaran allà. Ara estaran allà. Ja, no... Pupum! Tarararara. Si escolteu una cosa, què més volia dir jo? Bon Nadal des de del Gas tot. de Palància, que guai. Mira, Bé, hem estat molt a gust Ai, així amb molt a gust, vosaltres. com a casa, com la festa sempre. continua a la plaça de l'Ajuntament. Suposo que nosaltres estarem una miqueta si oferim-vos aquestes fantàstiques imatges Des de i ara Massarrojos. baixarem Molt bon baix a afegir-nos una miqueta amb tota la gent d'ahir. De veritat és així. propòsit. Mira, ara se m'ha acabat ja el vengo, cos. ja vengo. A veure, enfoqueu-la. No, un propòsit que tinc des de que va començar Sí. esta nova aventura Sí. de posar en marxa de nou el canal autonòmic en valencià, públic i de molta qualitat que tenim. El propòsit és arribar a tots els raconers de la nostra terra, a totes les persones i que estiguen entretingudes, informades, des de Castelló fins a Alacant, passant per totes les comarques. I això és un propòsit no només meu, sinó d'un projecte que hem dit que està fet amb molt d'amor, Per amb molt de moltíssima carinyo, gent. per esta cadena de A punt. I des d'ací, una salutació i felicitats a tot l'equip, que companys esteu ara treballant, així amb nosaltres, Estàs les suant? càmeres. Però si fa un fred que pela! No, estic suant de l'emoció. Als companys que esteu realitzant aquest programa, els que esteu en la tele ara en la continuïtat, a tota la gent que feu possible que A punt arribi a les cases dels valencians i les valencianes. Brindem per molts èxits, molta alegria i, de veritat, celebrem la vida, celebrem la vida. Qualsevol excusa és bona per a celebrar la vida. Ritmo! Però ja se n'anem? Ah, sí? Ai, doncs Ja no, estem anem a fer-ho. acabant, no, ja ara estem ja acabant. anem anar dient ja. Pues un beset molt fort. Pues ens Continueu veiem, l'any en A punt, per ens veiem favor, després demà. Demà és festa, no hi sent ni els diaris, No, sí, ni els diaris. però pues, veuré totes les sí que vesprades el programa en este A punt el directe. repetirem demà, el repetirem demà. Ell és el telonero de Punt Directe. Primer atrapa'ns si pots, després jo i tota la programació, que és estupenda, de veritat. Sintoniseu-se bé en el mando ben a propet A punt perquè paga la pena. 2018, el primer any d'A punt. Vam començar les emissions el 10 de juny. Ritmo!
i segur que el 2019 encara ens Ritmo de la portarà noche. moltíssimes més coses. Bona nit a tots. Ritmo. I el tanga, ensenya el Feliç tanga, que se 2019. t'ha Gràcies per olvidat. acompanyar-nos en esta nit màgica. Adéu, bona nit. Eugeni porta un tanga roig.